Bon dia, gentita. Potser has de xunar ou, que crec que és el primer dia que m'haig de fer ou esta noche. Ok, he desayunat, m'he trobat a la italiana. És que odio trobar-me sempre al matí, o sigui, soc super antisocial a primera hora del matí. Però bueno, no passa res. No res, està desayunant en l'italià. En plan, m'he trobat a la italiana i ja s'ha anat mentre jo feia l'ou i m'he trobat, o sigui, ja he desayunat en l'italià. I ara són les 8, o sigui, me queda així, com mitja horeta. Vaig a veure si edito un poquet. He passat pel súper i he comprat un poquet de pollastre perquè literalment fa 1000 que no menge carn. Pues eso. Vale, he estat tota l'espera sense fer res, ha sonat l'alarma com acabo de veure i he decidit que me'n vaig a córrer. Avui crec que no aniré al gimnàs i que sols correré. No us pregunteu com la gent arriba a aquests vaixells? He anat a córrer 10 quilòmetres i quan estava arribant a la res he dit vaig a comprar-me algo fresquet perquè estic bevent aigua del grifo i no arriba a estar xera del tot. Així que m'he comprat este suc que no pare de veure-lo en Dublín. Lo pitjor és que crec que l'he vist també en Espanya, però no me l'he pillat. I'm so sorry. Així que vaig a provar-lo. Estic buscant un lloc on puc deixar el mòbil. Crec que me recorda com a Petit Suisse. En plan, no me recorda un suc o això com sabru. Està rico. Ai, està molt bo. El Segura també està mirant i està veient, està loca, que fa gravant-se. Jo crec que ja pensa que sóc loca perquè vaig tots els dies al gym i sempre me'l trobe. Bueno, he sopat que no ho he gravat perquè estaven els italians i ara vaig a dutxar-me. Me sent super egoista, no sé com se diu, proud of me, perquè estic mirant els meus propis vídeos, o sigui, això és de ser molt puto friki. M'estic dormint, o sigui, estic sobadíssima i de repente la profe. Bueno, ara hem a fer un exercici que és un speaking d'1 hora, tengo que preparar un treball i després presentar-lo a la clase. En plan, me estás jodiendo, tío, que estic antisocial i dormida. Un dia més que està dormint, o sigui, vos ho jure que jo fins fa 2 mesos en la vida me feia una siesta. Però una, entre que estic en l'al·lèrgia i 2, que certa persona m'ho ha pegat bastant, me cago en l'estampa, en plan. Però a veure, mai he fet siesta per el fet que sempre tinc coses que fer. Vull dir, o sigui, jo de normal acabava classe a les 2 si anava fins a última i a les 3 estava entrant. Sobretot, o sigui, quan encara anava a totes les classes, acabava a les 2 i pico i és que a les 3 jo estava entrant i quan anava a Castelló acabava a les 2 i pico i a les 3 si algo tenia que estar en Castelló, vull dir, és que dinava en 10 minuts literal. Entonces, la siesta para mí nunca había existido y ahora de repente estoy fent puta siesta tots els dies, que també veritat que és el que dic, en plan, pues que si estic en al·lèrgia és que literalment no puc fer una altra cosa perquè no puc ni caminar del dolor. Però bueno, que me'n vaig a córrer, m'han dit que a les 9 se'n volen anar a la discoteca perquè així en Dublín els dilluns n'hi ha festa, que ja no vaig anar perquè és a 1 euro, i els dimecres n'hi ha festa perquè és a 3 euros, que també et dic, menuda gilipollada, en plan, la gent se la suda i si de festa encara que no és a classe, pues tio, fes-ho en cap de setmana, en plan, perquè te van a la mateixa gent, a no ser que seus pares. Joder, no me puc ficar això. Si diuen que no vaig a com, me passaria a mi si visquera així. I eso es todo, amigos, nos vamos. Estic segura que una de les primeres coses que van a voler visitar els meus pares va ser la fàbrica de cervesa Guinness. Se'n me n'hi super lluny i no sé com baixar a Dublín, o sigui, estic en un altre poble, literalment. 12 quilòmetres, estic morta, o sigui, estic mortíssima i m'he de canviar perquè m'anarem de festa, un dimecres de festa. Estava sopant amb els italians i vaig a dutxar-me i nos vamos de party. M'havia preparat la basura para baixar-la y se me ha olvidado esperar baixar-la abans de que demà vinguin els meus pares y nada, acabo de llegar y me voy a dormir.